Parlarán sobre moviments socials en el Regne de València, des de Germania fins a la República, dins un llarg i període històric ample, però és un tema novedós i és un poc el que els valencianismes hem treballat i això sempre és interessant. I ens va parlar senyor Manuel Matas, que és membre de l'Institut d'Estudis Valencians, és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de València, mestre de llengua valenciana per l'Ordenat, en els cursos de llengua, i és autor de diferents llibres, entre ells un sobre el Ciri Arrastre i altres de polítics valencians, l'arquitectura civil i religiosa de la ciutat de València, i el Maulet, un llibre sobre el Maulet i un altre sobre el 25 d'abril, tema en el que és un especialista i que és el que probablement més ha treballat en això. Molt bé, doncs es deixa en Manolo i 5 minuts antes de que acabi la classe després ja ens despedim, espero que tant que bé i arreglen les encuestes que he passat. D'acord? Gràcies, Ferran, i gràcies a tots vosaltres per vindre. En principi, la idea que tenia per avui és que com és un curs, no és una conferència, pense, pues si voleu fer alguna intervenció, alçar el braç i fer qualsevol pregunta, apuntar qualsevol qüestió, podeu fer-ho. No se tracta de parlar jo simplement i vosaltres escoltar, sinó que seria fer un poquet una classe activa de parlar un poc entre tots. I si teniu algun dubte, voleu ampliar algun concepte, pues podeu fer-ho. No, el tema és molt extens, perquè abarca molts segles i molts moviments, però la idea és fer un resum un poc de tot. No sé com anirem de temps, però intentarem fer en la classe d'avui pues una visió del tema dels moviments socials en el Regne de València des de les Germanies fins a la Segona República. Així a pesar estic escrivint un esquema, un poc seria un resum de tot el que anem a parlar avui. I si voleu, anem començant a escriure el moment de les Germanies, que seria el primer, que abarcaria 2 anys. Són moviments molt curts, però no són revoltes que duren molts anys. Les revoltes és que la més llarga és la de les Germanies, de fet, dura 2 anys escassos. Entonces, lo que n'hi ha que tindre en compte és que tots els moviments que anem a ficar, els sublevats acaben perdent. O sigui, en ninguna ocasió els sublevats guanyen la partida, guanyen la guerra. Sempre els sublevats acaben perdent. En el cas nostre, en el cas valencià, per exemple, en França, pues, els sublevats de la Revolució Francesa pues, sí que guanyaren la guerra, per dir-ho d'alguna manera. Però en el cas de València, en el cas del Regne de València, totes les revoltes que n'hi ha hagut pues, s'han perdut. El guanyador ha sigut els de sempre, que són els que estem ficant jo sí. La revolta de les Germanies té moltíssima importància, més de la que se diu, perquè, com podeu veure així, és una sublevació burguesa. Fins a aquest moment totes les revoltes del camp, campesina. Si vosaltres és una revolució burguesa que té moltes connotacions paregudes a la Revolució Francesa de 1789, que ocorregué 2 segles i mig més tard. Sin embargo, si esta revolta, la revolta de Germania, s'haguera triomfat, pues podria haver significat, podria haver alcançat la importància que tingué en el seu moment la Revolució Francesa, que és una revolució burguesa que la finalitat última era acabar el poder de la monarquia, del clero i de la noblea, que sempre van unir-se de la mà, i que la burguesia alcançarà el poder. Si bé així, com parlem de burguesia, no és el sentit actual, sinó burguesia com a habitants de les ciutats. Burguesia en el sentit d'habitants de totes les ciutats, que treballa en les ciutats. En les Germanies, els anys, el monarca que governava el territori espanyol en aquesta època, Carles I,
els sublevats de la burguesia que ostentava el poder i els líders revolucionaris, n'hi ha molts, els més destacats, Joan Llorenç i Vicent Pells. La revolta dels Moris, en l'any 1609, que precisament enguany se complís el 400 aniversari, hi ha una exposició en la Universitat Literària prou bona sobre la revolta dels Moris. En 1609, remorat a Felip III, segon de València, el conegut com a Felip III, però seria segons la numeració valenciana, el segon. Els sublevats es deien Moris serien llauradors, qui sentava el poder, la noblea, la monarquia del clero, i el líder revolucionari seria Turitza. Aquí, segons tots els moviments, els valencians s'acaben perdent, en el qual pues se va moderant el caràcter dels valencians, que és la meva opinió. El caràcter que sempre se diu dels valencians, que són menys forts, que són gent que no se preocupa de defendre el seu, jo crec que és un moment degut a tanta derrota que hem patit a lo llarg dels segles, i això ja ha conformat pues, ja una espècie de sentiment en la gent que ja no val la pena lluitar, perquè sempre que se lluita s'acaba perdent. Exacte. La característica. Exacte. El líder de la revolta de Morir, me pots dir? Després apareix en el regnat de Carles II la segona Germania, que la segona Germania no tingué res a veure en la primera Germania o la Germania. I aquí està per una revolta del camp, una revolta dels llauradors. No era una revolta urbana, sinó una revolta agrària. Per tant, era un moviment completament diferent a la primera Germania. I que ostentava el poder, els mateixos, noblea, monarquia i clero, que eren els propietaris de les terres, que estaven en mans de la monarquia, del rei, o del clero o de la noblea. I sabeu que estem en una societat feudal, en aquestes etapes, en la qual l'agricultura era la base de l'economia. La indústria no existia, seria solament l'artesania, diguem, una indústria molt rudimentària, però el motor econòmic era l'agricultura i la ganaderia, en la qual qui era el propietari de les terres pues, tenia el poder econòmic i també el poder polític. Entonces, el poder econòmic i poder polític va sempre unir de la mà. Els líders revolucionaris, la segona Germania era Francesc Garcia, Josep Navarro, la revolta dels maulets seria en 1705 1707, en l'època de Felip V. En su base, la burguesia i els llauradors decidieron que s'uniren, tots els valencians s'uniren per lluitar en contra de Felip V, casi todos unidos, menos una minoría que era la alta noblea carabinera, y ostentaba el poder la noblea, la monarquía, el clero, y els líders revolucionaris Joan Batista Baset i Francesc Garcia d'Àvila. Hi ha autors, per exemple Henry Kamen, que és un estudiós d'esta època, opina que Francesc Garcia és el mateix Francesc Garcia que la segona Germania, però això no està demostrat. Ell opina que és el mateix, el Francesc Garcia de la segona Germania i el Francesc Garcia de la revolta dels nobles. Si dius que els sublevats eren diferents, per què es coneix com segon Germania? Els que es van agermanar en aquest moment tenien com a referents a la primera Germania o són els historiadors posterior i els que han posat l'etiqueta? No, ells significarien aquesta etiqueta. Germania significaria hermandad en castellà, unió. Y un poco pues estos agarran ese nombre de Germania y esto es un poco también recuerdo aquella, no, vamos, no. El carácter era completamente diferente. Entonces, la guerra de independencia normalment se pensa que simplement és un moviment dels espanyols en contra dels francesos. Això és cert en una part, però en una altra part supongo que també una revolució, una sublevació, com se vulgui dir. Entonces, el poble valencià, en particular el poble espanyol en general, pues se subleva contra la noblea, contra la monarquia i contra el clero, veritat, aprofitant la guerra. O sigui, per una guerra d'independència i també un moviment revolucionari. Ells se sublevaren tant el món agrari
com el món urbà, la policia i els llauradors. I els líders revolucionaris, he ficat el